El Baxi Manresa segueix sense guanyar. A casa, aquest dissabte va caure enfront al Morabanc Andorra per 64-69 en un partit en què els homes de Pedro Martínez no van tenir el dia en el llançament i això els va impedir segellar el tercer triomf a la Lliga Endesa. L'inici del duel va ser marcat per la igualtat i el poc encert a tots dos costats. En el segon quart, els bagencs van sortir millor i es van apropar a l'Electrònic. En el desencert en el llançament es mantenia fins als últims instants de la primera meitat, quan els manresans van poder capgirar el marcador amb un parcial de 8-0 format per triples de Dani Pérez i Rafa Martínez i una cistella de Henrichs. Es va arribar al descans amb 3 punts de marge per uns locals molt corals amb 10 jugadors que ja havien encistellat. Tornant de vestidors, el Baxi Manresa va escapar-se en el marcador gràcies a la inspiració de Baulet, que va anotar 6 punts seguits, però l'Andorra no es va arronsar i va capgirar el marcador amb Mason, que va convertir una cistella i un triple posterior. El Manresa, però, va poder arribar al final del tercer quart amb avantatge. Als darrers 10 minuts, els jugadors dirigits per Ivonne Navarro van tornar a posar-se per davant contra uns vermells que no van saber trobar l'encert en el tir necessari, i això va fer que s'esfumessin les possibilitats de sumar el primer triomf al Nou Congost, una pista que s'està convertint en un lloc difícil per als manresans, el no tenir públic. Sí, però no podem usar excuses, sabem que estem en la situació en la que estem, i bueno, doncs... Avui ells han tingut més encert i ens han guanyat per això. Fue un partido donde erramos mucho, tomamos malas decisiones en momento importante y bueno, al último también ellos nos agarraron rebotes en defensa, así que bueno, todos esos detalles al fin, el resultado terminan siendo el resultado final. Dissabte a les 6 de la tarda, els bagencs buscaran mantenir-se invictes com a visitants davant d'un rival directe, l'Urbas Fuenlabrada.